Continents i oceans. Si estàs interessat en recursos audiovisuals educatius, no dubtis a subscriure't al canal i clicar m'agrada. Gràcies. Els continents són les grans masses de terra que formen el nostre planeta. En total n'hi ha 7. Àfrica. És el segon continent més gran i té una gran diversitat de paisatges, des de deserts com el Sàhara fins a selves tropicals. És el bressol de la humanitat, on es creu que van aparèixer els primers humans. Hi viuen animals salvatges com els lleons, elefants i girafes. Amèrica del Nord. Aquí trobem països importants com els Estats Units, el Canadà i Mèxic. Té una gran varietat de climes, des de deserts fins a regions polars al nord. És famosa per les grans ciutats com Nova York i els meravellosos parcs naturals com el Gran Canó. Amèrica del Sud. Països com el Brasil, l'Argentina i el Perú formen part d'aquest continent. Coneguda per la selva amazònica, la més gran del món, i per les muntanyes dels Andes. Aquí trobem les cultures antigues dels inques i les espectaculars cascades d'Iguazú. Antàrtida. És un continent cobert gairebé completament de gel i és el lloc més fred de la Terra. Aquí només viuen científics durant parts de l'any, estudiant el clima i els animals que hi habiten, com els pingüins. No hi ha països a l'Antàrtida, i està protegit per un tractat internacional que impedeix la seva explotació comercial. Àsia. És el continent més gran i amb més població del món. Aquí es troben països com la Xina, l'Índia i el Japó amb cultures molt riques i antigues. També és la llar de la muntanya més alta del món, l'Everest, i de les ciutats més poblades com Tòquio. Europa. Tot i ser un dels continents més petits, ha tingut una gran influència en la història mundial. Països com Espanya, França, Itàlia i Alemanya formen part d'Europa. És coneguda per les seves cultures diverses, monuments històrics com la Torre Eiffel i llocs antics com el Partenó a Grècia. Oceania. Està format per milers d'illes al Pacífic, incloent-hi Austràlia, Nova Zelanda i moltes petites illes. Austràlia és famosa pels cangurs i la Gran Barrera de Coral, un dels esculls de corall més grans del món. A Nova Zelanda hi trobem paisatges espectaculars que han estat l'escenari de moltes pel·lícules. Els oceans són les grans masses d'aigua que cobreixen la major part de la superfície de la Terra. Hi ha 5 oceans. Oceà Atlàntic. És el segon oceà més gran del món. Separa Amèrica d'Europa i Àfrica. Al seu fons hi ha la famosa dorsal mesoatlàntica, una cadena de muntanyes submarines. Oceà Pacífic. És el més gran de tots els oceans, cobrint més superfície que tots els continents junts. Es troba entre Amèrica i Àsia d'Oceania. És molt profund i acull la fossa de les Marianes, el punt més profund de la Terra. Oceà Índic. Està situat entre Àfrica, Àsia i Oceania. Té una gran importància pel comerç, ja que moltes rutes comercials passen per ell. Les seves aigües són més càlides i és famós per les seves illes paradisíaques, com les Maldives. Oceà Àrtic. És el més petit i el més fred dels oceans, situat al voltant del Pol Nord. Durant l'hivern, gran part està cobert de gel. És la llar de les morses, els ossos polars i altres animals adaptats al fred extrem. Oceà Antàrtic. Envolta el continent de l'Antàrtida. És conegut per les seves temperatures gèlides i les seves aigües plenes d'icebergs. És un hàbitat clau per a molts animals marins, com les balenes i els pingüins.
Els continents i oceans formen el nostre planeta. Cadascun d'aquests llocs té les seves característiques úniques que fan que el nostre món sigui un lloc increïblement divers i fascinant.